L'Ajuntament de Porreig es presentarà com a acusació en el judici per l'incendi de la fàbrica de l'Ametlla de Merola del passat mes de març. La investigació de les causes de l'incendi on va morir una persona posen al descobert que on va iniciar-se el foc no es disposava de llicència d'activitats. El regidor de l'oposició de l'Ajuntament de Cercs, Germán Sánchez, es defensa de les acusacions de Ferran Civil i diu que ell no té cap obsessió malaltissa contra ningú. L'únic que el preocupa és fer complir la legalitat a l'Ajuntament de Cercs. Música a veu per diferents places. Actuació, concert amb tres grups a la plaça Viladomat i un concert a la General són algunes de les propostes de l'Ajuntament de Berga per dissabte que ve, vigília d'un macroconcert programat per Albert Barna. El mercat del bolet reobre després de la ventada del passat dilluns, tot i que la temporada no és de les millors, de bolets encara se'n poden trobar. La investigació sobre les causes de l'incendi que es va originar el mes de març dins d'una fàbrica de l'Ametlla de Merola i que va acabar amb la vida d'una persona ha posat al descobert que les flames es van iniciar en una empresa que no disposava de la corresponent llicència d'activitats i tampoc havia pagat l'assegurança de responsabilitat. Segons l'informe, s'assenyala que una societat patrimonial és la propietària de l'antiga fàbrica de l'Ametlla. Aquesta va llogar una nau adjacent a una altra empresa i és en aquest punt on es va originar el foc. L'Ajuntament, segons el seu alcalde, Antoni Clement, no era coneixedor d'aquesta circumstància i res podia fer per esbrinar-ho. Clement també ha dit que l'Ajuntament va actuar ràpidament en aquest cas i ara s'haurà de buscar un advocat que pugui reclamar tot el pes de la llei pels culpables. Germán Sánchez, el cap del PIBER a l'Ajuntament de Cercs, s'ha defensat avui de les acusacions que va fer l'alcalde de Cercs, Ferran Civil, al respecte de l'última sentència que exculpava a l'alcalde i el seu secretari dels delictes de prevaricació i malversació de fons. Civil va dir que Sánchez té una obsessió malaltissa contra la seva persona i avui Sánchez ha dit que d'això res. L'únic que pretén és fer complir la legalitat a l'Ajuntament de Cercs. Pues res, això ho tinc que desmentir, això cau per al seu propi pes. Jo l'única obsessió, si s'ho pot dir d'alguna manera, és fer complir la legalitat dintre de l'Ajuntament de Cercs, ni més ni menys. No tinc una altra. Contra ell personalment no tinc cap ni una. En quant a que ell diu que jo li poso denúncies, això tampoc és cert. Jo no li col·loco mai a la meva vida cap denúncia. El màxim que he fet ha sigut posar en coneixement de l'autoritat abans d'advertir-li amb ell en un ple de lo que faria, perquè cregui, ell no creu, ell diu que faci el que vull, doncs ja vaig anar. Respecte a la sentència, Sánchez la respecta però no la comparteix en absolut. Bueno, la sentència no la comparteixo, l'accepto i la respecto perquè, bueno, només faltaria que no la tinguessi que respectar, però sembla ser per les declaracions del senyor Civil que l'hagin anomenat alcalde exemplar del Berguedà, i això no és cert, simplement l'han absolt d'un delicte que li va acusar la Fiscalia Provincial de Barcelona, no Germán Sánchez, i que aquesta pròpia Fiscalia ha mantingut la mateixa acusació de prevaricació i malbaratament de cabals públics durant 3 anys. O sigui, que no ha sigut una cosa que jo estigui obsessionat amb el senyor Civil. Això se podia extrapolar al fiscal, que poder també li ha agafat mania, i també té mania persecutòria contra el senyor Civil. Ja sabem que el senyor Civil, quan no se comparteix els seus ideals o les seves històries, ell sempre diuen que li tenen mania i que el persegueixen. Vull dir, penso que té mania persecutòria, però no és cert, simplement la gent demana que s'acompleixi a la legalitat. Germán Sánchez també es defensa de les acusacions de Civil al respecte de la política barroera que practica el cap visible del PIBER. Sí, a veure, qui és aquí el Ruí i qui és el Groller i qui és la persona que inicien aquesta escalada de judicialitzar la vida política de Cercs? No l'he començat jo precisament, La va començar ell i fa molts anys enrere, però penso que té memòria selectiva i com aquesta memòria selectiva solament se'n recorda del que li afecta a ell. De lo que ell ha fet als altres no se'n recorda. Que miri amb el seu passat, que el passat està i torna. A vegades torna i aquesta vegada li està tornant. I a fi de comptes l'únic que se li està fent és pagar-li
en la mateixa medicina que hi ha aplicat en unes altres ocasions. Sánchez ha volgut fer ús del seu dret a rèplica envers les declaracions que dilluns va fer Ferran Civil després de donar a conèixer la sentència judicial que l'exculpa a ell i al secretari municipal. Diumenge es programa a Berga l'actuació del conegut guitarrista Nils Lofgren, que actuarà al pavelló municipal a les 10 de la nit. Tot i que encara hi ha entrades, les expectatives són molt bones i Berga s'omplirà de fans. Un dia abans, és a dir, dissabte, i per aprofitar la presència del guitarrista, l'Ajuntament de Berga ha programat un dia carregat de propostes musicals. A partir de les 12 del matí, un conjunt instrumental de l'Escola Municipal de Música de Berga iniciarà un recorregut per tres places del centre comercial. A les 5 de la tarda es podrà veure els Trastocats. A les 10 de la nit s'han programat més concerts, en aquest cas amb Raúl Benítez i Manolitos Band. Per acabar a les 12 de la nit a la sala La General amb el grup de No Surrender Band, que versiona èxits del Bosch. Tota aquesta gent que ens ve d'Europa, que quan pensin en Berga diguin que és una ciutat animada i agradable i puguin, hi tornarem, és la idea, no? Tot això serà gratuït i els dos concerts que es faran a la carpa del ball per joves també són gratuïts. El de la General és un preu mòdic de 5 euros. La proposta parteix de l'Ajuntament de Berga i també vol aprofitar el llarg pont de l'1 de novembre per oferir una imatge jove i musical per tota la ciutat. El mercat del bolet de Cal Rosal torna a estar operatiu després de la ventada del passat dilluns, que va destrossar diverses parades i va motivar el tancament per precaució. La plaça s'ha netejat de la brutícia que va desplaçar el vent i les parades ja tornen a situar-se al seu lloc. De bolets a la muntanya pocs, però les parades estan plenes.